Soc el Dante Maschio, soc membre de la campanya d'aigua d'Enginyeria Sense Fronteres i puc explicar sobre el que fem, sobre el treball que fem respecte al dret humà a l'aigua i al sanejament, les campanyes de remunicipalització aquí a casa nostra i la trajectòria global de l'entitat d'Enginyeria Sense Fronteres. Molt bé. Doncs quin seria aproximadament el vostre àmbit de treball i on desenvolupeu les vostres activitats? Sí, l'àmbit de treball bàsicament és infraestructura i serveis bàsics. Portem més de 30 anys treballant arreu del món. Vam començar amb projectes de cooperació internacional, sobretot al sud global, en cooperació amb contraparts per garantir infraestructura i la gestió d'infraestructura, en tant que entenem que la tecnologia no és apolítica, és a dir, no és neutra i per tant s'ha de vigilar, fiscalitzar i gestionar d'una forma democràtica, i perquè entenem que les infraestructures, sobretot les de serveis bàsics, garanteixen drets. El dret a l'aigua, el dret a l'energia, etc. L'entitat té 30 anys i més recentment s'ha enfocat molt també en el treball aquí a casa nostra, en els últims 10-15 anys, en garantir el dret a l'aigua, el dret a l'energia, aquí a casa nostra, a Catalunya, a l'estat espanyol i a la Unió Europea, perquè al final la crisi de justícia global i de drets és una crisi global, compartida, Al final el problema és el model de desenvolupament que tenim, podríem dir el capitalisme, i és algo compartit. I moltes de les problemàtiques que volíem millorar i cooperar al sud global també passen aquí. I molts dels problemes que s'han donat allà venen per polítiques cuinades aquí a casa nostra. Llavors, al final, som un únic món, tenim les mateixes problemàtiques, aquí també les hem de solventar i aquí també hem de cooperar, ajudar i fer valdre els drets. Molt bé. I ens podries explicar així breument en què consisteix el dret humà a l'aigua i al sanejament? Sí, al final és algo tan senzill com el dret d'accés a l'aigua. Se li diu dret humà perquè el 2010 les Nacions Unides el van reconèixer com a tal, com a un dret humà indispensable i inalienable, i sobretot també pel context en el que es vivia el 2010. La petició de que sigui un dret humà ve per l'estat de Bolívia, sobretot per la guerra de l'aigua que va haver-hi en aquell estat, perquè el 2000 es va privatitzar l'aigua amb una empresa participada per multinacionals espanyoles de l'IBEX 35, i al final el que nosaltres denunciem és la privatització de l'aigua i com això impacta en la garantia del dret, i la guerra de l'aigua de Cochabamba és un clar exemple. Es van apujar les tarifes més d'un 300%, l'accés a l'aigua de les poblacions de Bolívia no es va millorar, tot el contrari, a les zones rurals l'accés a l'aigua es va empitjorar, i això va generar un malestar social que va desencadenar revoltes, manifestacions, on va haver-hi una mort, més de 170 empresonaments i més de 200 persones ferides, i això va portar l'estat de Bolívia a anar a l'Assemblea General de les Nacions Unides perquè reconeguessin el dret humà a l'aigua i al sanejament com algo que s'ha de protegir i que s'ha d'allunyar de la privatització. Perfecte. Diguéssim que aquest dret humà no estava recollit a la primera carta de drets humans, no? Va ser un dret humà que es va reconèixer posteriorment, no estava inclòs a l'inici. Exacte, o sigui, aquesta carta dels drets humans, el dret humà a l'aigua no hi és. Sí que és cert que amb observacions generals que fan les Nacions Unides, per exemple, en el Pacte Internacional dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, l'aigua es recull, sobretot en l'observació general número 15, això succeeix als anys 2002, crec, però es va veure molt important i molt necessari reconèixer l'aigua i el sanejament com un únic dret per la importància que té, i pel context de crisi mundial de l'aigua que es vivia en aquell moment. Una crisi mundial que ve donada per una distribució al món diferent de l'aigua, és a dir, molts països no tenien manera de treure aigua, l'aigua es distribuïa de manera diferent, hi havia molts països, sobretot occidentals, que tenien molta disponibilitat d'aigua propera i d'altres del sud global que no en tenien, però també, i això també que fem des d'Enginyeria Sense Fronteres, és dir que la crisi mundial de l'aigua en part també ve donada per la privatització de l'aigua. Les polítiques de privatització de l'aigua al final el que han fet és agreujar l'accés a aquest dret. Llavors, la crisi mundial de l'aigua és un desencadenant per garantir aquest dret i per reconèixer el dret com a tal.
Molt bé. Això parlant, diguéssim, del marc dels drets humans, però en el marc dels objectius de desenvolupament sostenible, hi ha algun objectiu de desenvolupament sostenible, algun ODS que també s'encarregui de protegir el dret a l'aigua? Sí, exacte. Les Nacions Unides tenien una agenda, no?, que era l'agenda de desenvolupament del mil·lenni, que acabava el 2015, si no m'equivoco, i aquí l'aigua no tenia un objectiu com a tal. Després del reconeixement del dret humà a l'aigua i amb la nova agenda de Nacions Unides, que és l'agenda de desenvolupament sostenible, es dibuixa aquest objectiu de desenvolupament sostenible 6, que és el de l'aigua, no? Per què? Perquè, com dèiem, s'han d'adreçar polítiques concretes a garantir l'aigua perquè hi ha un problema real d'accés a aigua i també de contaminació d'aquesta aigua. Per això recull aquest objectiu concret, que és el 6, que només parla d'aigua, i té diferents fites, on les primeres són per garantir aquest dret humà, l'accés a l'aigua, l'accés al sanejament, que aquest accés sigui assequible per tothom, i té altres fites que tenen a veure amb la gestió sostenible de l'aigua, tenint en compte sequeres, canvi climàtic, etc. És un objectiu molt ampli. Nosaltres tenim una part de crítica cap a aquest objectiu, perquè al final en el sistema de les Nacions Unides hi ha molta interferència de bancs mundials, diferents institucions financeres, que al final van ser les causants de les polítiques de privatització de l'aigua, però és cert que hem de reconèixer que és un paper, és un horitzó a seguir, que marca una política internacional on després els estats i les ciutats poden anar desenvolupant diferents papers que permetin garantir l'aigua amb unes realitats locals. Molt bé, i sabries ara, data de 2022, quin és el grau d'assoliment d'aquest objectiu de desenvolupament sostenible aproximadament? Sí, s'han fet algunes millores, però tot i així, més de, crec que són 2.200 milions de persones encara no tenen el servei d'aigua potable garantit i gestionat d'una forma segura. D'aquestes, més de 800 milions de persones al món no tenen accés a aigua potable encara, i si parlem de sanejament encara és pitjor. 4.200 milions de persones no tenen accés a infraestructures de sanejament gestionades de forma segura, i d'aquestes la meitat, unes 2.200 milions de persones, no tenen instal·lacions, és a dir, defequen a l'aire lliure. No? Llavors, hi ha molt a fer, però s'han fet algunes millores. No? I aquest ODS, com és molt ampli, també ha de tenir una realitat d'emergència climàtica que hem d'abordar. No? I ara em llegia, no, abans de venir cap aquí, l'actualització d'aquest ODS, i el que he vist és que ara mateix més del 20% de les aigües mundials estan en situació d'estrès hídric. No? I això és preocupant perquè el que pot generar són migracions ambientals. De fet, les Nacions Unides calculen que al 2030 tindrem més de 700 milions de persones migrades per tenir un estrès hídric, no? Un impacte del canvi climàtic en l'aigua en les seves poblacions. Molt bé. Com ens comentaves abans, no? Enginyeria Sense Fronteres ara està treballant més del territori. No? Quina relació té que vosaltres haveu començat a treballar més del nostre territori amb el dret humà a l'aigua, a la pobresa hídrica? Quina relació té? Sí, nosaltres, Enginyeria Sense Fronteres, hem fet una tasca molt forta de relacionar la vulneració del dret a l'aigua amb l'impacte que té la privatització sobre l'aigua. Llavors, treballant això al sud global, vam veure que no podíem desatendre la situació d'aquí a casa nostra, on més del 80% de la població catalana és abastida per empreses privades i al seu torn la majoria d'aquestes empreses pertanyen a un sol grup empresarial, que és el grup Agbar. No? Per donar-te algunes dades, aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona, la privatització de l'aigua ha fet que el rebut de l'aigua pugés un 60% del 2008 al 2015, mentre es tallava l'accés a l'aigua a 75.000 famílies només a la ciutat de Barcelona. Llavors, la situació aquí és clara, no? Es vulnera el dret a l'aigua, perquè el dret a l'aigua no és només tenir accés a l'aigua, sinó que aquesta aigua sigui assequible, és a dir, que la puguem pagar i que pagar l'aigua no vulgui dir deixar de pagar altres necessitats bàsiques com la llum, l'alimentació i altres serveis i benestars necessaris pel nostre desenvolupament. Llavors, aquesta situació de pobresa hídrica, no, que es pot relacionar amb la pobresa energètica, a casa nostra és real. De fet, el 10% de la població catalana està en situació de pobresa energètica i hídrica, i això, en part, és per les polítiques
polítiques de privatització que hem tingut. I per nosaltres això és una clara vulneració del dret a l'aigua i això el que ens fa és treballar molt fortament també a casa nostra. Molt bé. Quines serien les fórmules o les estratègies que existeixen per poder garantir el dret humà a l'aigua aquí en el nostre territori? Per nosaltres una molt senzilla o molt bàsica és la gestió pública i democràtica de l'aigua. Què vol dir això? Revertir les privatitzacions perquè els serveis essencials i els drets humans no poden estar garantits per empreses privades. No podem deixar al marge de l'objectiu d'una empresa privada que és fer negoci la gestió dels serveis bàsics, perquè al final tot es reduirà a la capacitat econòmica de les persones i això no ho podem fer. I tampoc no ho podem fer perquè els serveis essencials, la gestió d'aquests serveis és una responsabilitat de les administracions públiques i de les societats. No? Necessitem informació, necessitem saber com es gestiona l'aigua, perquè és cabdal, sobretot en un context d'emergència climàtica. Necessitem informació, necessitem transparència i la ciutadania demana participar. El que diu el dret humà a l'aigua i al sanejament és que la ciutadania també té un dret a participar de la gestió de l'aigua per fer valer l'interès comú, els interessos de les persones i del medi ambient en el centre de les polítiques de l'aigua. De fet, és això el que demanem. Demanem que reverteixin les privatitzacions, és a dir, impulsar les remunicipalitzacions, abordar la gestió de l'aigua des del sector públic i també permetre la participació ciutadana i les fórmules de cogovern, amb eines com els observatoris ciutadans. De fet, aquí a Catalunya està havent-hi una onada de remunicipalitzacions, més de 28 municipis ja han remunicipalitzat l'aigua. Això, a la pràctica, alguns beneficis implica que les tarifes es redueixen un 20% perquè ja no hi ha un benefici privat. Amb aquest benefici privat es pot reinvertir en el servei de l'aigua, es poden fer tarifes socials, fer que l'aigua sigui més assequible i es poden donar eines de participació ciutadana com els observatoris ciutadans. De fet, Terrassa és una ciutat pionera que ha impulsat un observatori ciutadà de l'aigua on la ciutadania pot fiscalitzar el servei i pot participar de la generació de polítiques. De fet, nosaltres veiem que en un context d'emergència climàtica, si no posem en el centre les solucions impulsades amb la ciutadania, no estarem pensant realment el que necessitem, perquè sempre deixarem al marge d'interessos privats o d'alguns interessos particulars la gestió d'aquesta crisi. Necessitem la intel·ligència col·lectiva, necessitem saber el que vol la gent, el que necessitem entre totes i abordar aquests contextos de crisi entre totes. Quedaria preguntar, nosaltres, com a persones consumidores del servei públic de l'aigua, què podríem fer? Què podríem fer per revertir aquesta situació? A qui ens podríem dirigir? Amb qui podríem participar? Sí, de vegades se'ns carrega molt a les esquenes de la ciutadania els deures, no? De fet, ara estem en un context de sequera. Quan estem en un context de sequera se'ns demana molt reduir el nostre consum d'aigua, però des d'Enginyeria Sense Fronteres considerem que la ciutadania en gran part hem fet els deures. De fet, el consum d'aigua aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona, amb la sequera del 2007 es va reduir de 120 litres per persona i dia a 104. O sigui, el consum que tenim ara és molt baix. La ciutadania, quan se li demana fer els deures, els fa. Però la garantia de drets humans és responsabilitat de les administracions. Llavors, la ciutadania, el que hem de fer és també exigir les responsabilitats que tenen les institucions públiques en la garantia d'aquests drets. És a dir, hem d'exigir que se'ns garanteixi aquest dret humà a l'aigua i al sanejament i també hem d'exigir accés a la informació. Al final, nosaltres el que creiem és que per poder participar en condicions necessitem tenir informació, necessitem transparència. I els drets humans ho diuen. Un principi molt bàsic dels drets humans és que s'ha de garantir l'accés a la informació pública com a prerequisit per poder participar en condicions. Llavors el que demanem és això, demanem tenir més informació, que se'ns comuniqui bé aquesta informació per poder entendre-la, per poder digerir-la i per poder participar de les polítiques. Per això existeixen organitzacions com Enginyeria Sense Fronteres, Aigua és Vida, l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que al final és un conjunt de gent de la societat civil organitzada que el que demana és això, accés a la informació per poder digerir aquesta informació i perquè la ciutadania pugui participar. Al final són drets nostres que ens han de garantir l'administració, però que ens poden permetre participar.
no? O sigui, nosaltres a la ciutadania el que li diem és que exigeixin els seus deures, els seus drets, i que en la mesura que puguin s'autoorganitzin, si volen, per participar de la gestió d'aquests serveis bàsics. Al final, la privatització el que ha fet és reduir l'aigua a un valor econòmic, ens ha allunyat de l'espai, no, biofísic de l'aigua i en gran part la ciutadania obre l'aixeta i no sap d'on ve aquesta aigua, no coneix el cicle de l'aigua. Ens hem allunyat molt dels valors de l'aigua, no? Llavors creiem que hem de, mica en mica, tornar a acostar-nos a l'aigua i des d'aquí creiem que podrem començar a participar de la gestió de l'aigua entre totes, perquè al final la governança de les societats no pot ser només dirigida des de les institucions públiques, sinó que la ciutadania també té el dret a participar, el dret a tenir informació, a tenir aquesta informació digerida i a poder participar en condicions. Genial. Doncs moltíssimes gràcies, Dante. A vosaltres.